és que la percepció de la seguretat està millorant, la tendència a la millora segueix a l'alça i millora de manera significativa la percepció de seguretat tant a la ciutat com al barri. Però jo penso que els barcelonins entenen perfectament doncs, que la ciutat és una ciutat, en termes generals, segura. És a dir, és una ciutat on no es produeixen greus atacs a les persones, on, evidentment que hi ha delinqüència, no ocultarem les coses, però comparat amb altres àmbits i altres espais i altres ciutats, doncs és evident que aquí Barcelona no és una ciutat on trobem grans atacs contra les persones. Cal una reflexió en profunditat és sobre el tema de les denúncies. Seguim amb un índex de denúncia molt baix. Quan es pregunta a les persones que han estat victimitzades, però vostè ho ha denunciat, aquí és on trobem un índex de denúncia baix.